Nashville sky shines a diamond bright. Carolina sells us for the boys after midnight. She just off to sleep, and in her dreams she lives in California in a mansion by the sea. Yes, who she could be. Carolina's so happy on the outside. She keeps frowning inside. Go a la Liga, del director Víctor Sarabia, de Premià de Mar. Hola, bé, primer de tot, seré molt breu, donar les gràcies al Festival Microcurt i dir que precisament dels premis que s'entregaven aquest és el que em feia més il·lusió. Si hagués pogut demanar un, m'hagués demanat. Doncs això no hagués estat possible sense el suport de la meva companya i sòcia, la Míriam Soms, que juntament amb ella fa un any ens vam tirar a la piscina a intentar dedicar-nos i viure de l'audiovisual.